El Baxi Manresa ha fet públic aquest cap de setmana que Genari Joésar es desvincula de l'equip. L'Ale Estoni i el club vegenc han arribat a un acord perquè deixi de ser jugador del Baxi Manresa. L'Estoni va arribar a Manresa aquest mes d'agost i ha disputat 4 partits amb l'equip del Bages. El club, en la nota, com sempre, li agraeix al jugador la seva feina i li desitja molta sort.